Utopías, lugares del buen vivir. Bona tarda, benvingudes a Utopies, lugares del buen vivir. Com ja sabeu, ens agrada fer ràdio des del carrer i en directe. I quin millor espai que la Fira de Teatre al carrer de Tàrrega. Som a la plaça del Carme i assegudes a les butaques d'Òpia, una creació de la companyia d'en Ferran Orovitch. I en parlarem d'aquesta creació híbrida que se centra en l'anàlisi de la mirada de l'espai públic i en les possibilitats relacionals que ofereixen les articulacions entre individus i amb la col·lectivitat. I això també és el que fem a Utopies quan pugem en aquest vaixell que ens trasllada a llocs tan bonics com la Fira de Tàrrega. Aquí el que fem és interactuar amb persones que estan mirant com nosaltres què passa al carrer i què passa també als llocs on hi ha actuacions programades. Rosa Sans, bona tarda. Bona tarda, què tal Marta Espurna i què tal a tots els convidats d'aquesta taula, amb la Núria Aguilar aquí a la part tècnica també. És un goig, és un plaer estar vivint aquest somni aterrat amb Utopies, de poder estar avui aquí a la plaça del Carme a Tàrrega vivint la cultura viva, la cultura creativa, el món del carrer, com dues apassionades de la ràdio, que som la Núria Aguilar i jo, seguint el moviment d'Utopies, complint els somnis i amb aquest entusiasme que ens caracteritza. Marta Molina, un plaer que ens hagis portat fins aquí. Bueno, ens hi hem portat totes, entre totes, i el vaixell d'Utopies no navega sense una bona tripulació, que és el que tenim, i sense aquesta vela improvisada aquí a la plaça del Carme, que haurem de preguntar, perdoneu el desconeixement, què és aquesta vela que ens fa navegar avui aquí en aquesta plaça. A veure, benvingudes Anna Giribet i Natàlia Lloreta. Sou aquest binomi que feu que la Fira del Teatre de Tàrrega rutlli com està rutllant i amb aquesta programació de luxe. Directora artística i directora executiva. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Sabem que no heu dinat, doncs que esteu aquí també entregades a aquesta emoció que és el que ens mou, el que mou aquest motor creatiu també del vaixell d'Utopies. Gràcies per pujar en aquest vaixell i recordar que fa ja 44 anys que treballeu per la dinamització de la creació escènica a Catalunya en el marc de la Fira, no que vosaltres fa 44 anys que treballeu, perquè sou molt joves, per les persones que ens estiguin escoltant i no veient. Fa 44 anys que això rutlla. Heu entomat el timó de la nau i ho heu fet amb un to i amb una gràcia especial i volíem que ens expliquéssiu què és el que considereu que és la novetat des que vosaltres heu pres aquest timó de la nau de la Fira de Tàrrega. Pim-pam. I em passa la paraula. La Natàlia m'està mirant i m'està passant la paraula, puguem dir. A veure, la novetat, que no és una novetat, no? És seguir l'esperit i la dinàmica dels equips anteriors. Ja ha passat gent professional a darrere que ens han deixat un terreny molt ben adobat. Jo crec que ara el que ens marca potser la nova etapa és intentar fer quelcom diferent, evolucionar, estar al dia, trencar una mica les normes. No? Ens encanta. Hi ha coses que sempre les veníem fent de la mateixa manera. La Natàlia és una persona, ara us explicarà, no? Que diu, bueno, pues, això ara també ho podem canviar i fer-ho d'una altra manera. No? Moltes vegades hi ha normes establertes, temes de seguretat, temes d'això no ho deixàvem fer. Bueno, pues ara potser ho podem deixar fer. No? I jo amb aquest aspecte crec que potser encara no s'acaba de notar, però que en breu notarem canvis que ens faran estar encara més lliures. Ja anem notant aquestes coses que es poden i no es poden fer, però explica'ns-les una mica, Natàlia.
No, mira, per exemple, venim d'unes ordenances, d'un gran control de l'espai públic i en un esdeveniment tan gran com Fira Targa és necessari, no?, que les coses no se'ns desmadrin, però sí que és veritat que aquestes normes es van posar als anys 90, que potser no hi havia tants esdeveniments grans a tants llocs, no? A mesura que hem anat avançant, a mesura que també la societat hem anat avançant, hem anat veient que cada cap de setmana es fan moltes coses a tot arreu, podem flexibilitzar també i podem tornar a portar joia i celebració al carrer, no? No només diguem la part tan controlada de la programació, sinó deixar que diverses iniciatives també flueixin, no? I una mica estem mirant a veure com progressen, mirar el món de la postpandèmia també, que encara s'està com recol·locant, i no sé, tenim ganes com de donar-li molta frescor. Ara es compartiré com una tonteria, no? Però l'altre dia érem a l'oficina i vam tenir una trucada d'un negoci de Quitarga que ubiqueu un carrer que no és dels cèntrics, no? I la senyora va dir, puc fer paelles al carrer? I la Natàlia va obrir els ulls així i va dir, pues clar que sí, no? I de sobte, bueno, això no ho han fet mai, eh? Diu, bueno, pues què passa, no? Si hi ha un negoci que no està al centre, que no impedeix cap actuació artística, es pot fer o no es pot fer? Sí, home, sí, aquí hem de conviure tots i hem de fer col·lectivitat, no? Doncs és com un petit exemple, però jo penso que si remem cap aquí, doncs tothom estarà molt més contents i encara enclarem més aquest gran miracle a la ciutat. Ja que tenim aquesta capacitat de congregar molta gent, perquè la ciutat té 18.000 habitants durant l'any i aquí multipliquem per molts, encara no sabem exactament la xifra, però ve moltíssima gent, doncs la capacitat de que tot aquest bullici de gent que ve aquí reverteixi en 1.000 formes a la ciutat, no? Directora executiva, la Natàlia, i directora artística, l'Anna. Sí. A nivell d'art, perquè clar, estàvem parlant ara d'una paella. Una paella, doncs, també es podria considerar dins de la intervenció artística al carrer. Per què? La cuina és art, la cuina és tradició, la cuina és ancestralitat, no? Jo penso que cada vegada més l'art culinari, no? La cuina, sí. I hem tingut espectacles relacionats amb la cuina. Jo recordo una companyia xilena fabulosa, Cocina Pública. Cocina Pública, exacte. Van venir amb un contenidor, van venir un mes abans, van fer tot un treball comunitari amb la ciutat. Ens van demanar que 3 cuineres d'aquí de la zona poguessin cuinar 3 plats típics, cada dia cuinava un plat diferent, i la peça era compartir un dinar on s'havien de posar les estovalles, l'altre havia de servir l'aigua, mentre les cuineres doncs cuinaven, i allà s'anava cuinant, s'anava parlant. Vull dir que la cuina ja de per si ja és un moment de compartir, és un moment també sanador per explicar-nos coses, no? I els comensals eren els espectadors, no la companyia. Els espectadors érem els comensals del dinar. Sí, eren com unes 100 persones allí menjant i disfrutant d'aquesta peça escènica. Vull dir que també ho considerem. Quan artistes venen aquí amb propostes artístiques i culinàries, també benvingudes seran. I el menú d'aquest any, el menú artístic d'aquest any, Anna, que Déu-n'hi-do, perquè clar, el programa són 100 pàgines no? de propostes, que clar, nosaltres també us hem de dir, nosaltres hem navegat des d'Olot, festes d'altura, fins aquí, no? Mirant-nos una mica la programació, allò que diem, no hi anem a Tàrrega perquè hem d'estar aquí les festes d'altura, hem d'estar a Olot, no, va, anem, i vinga, a última hora, mirant 86 pàgines, i clar, era molt difícil triar. I segur que això us han dit moltes i moltes vegades, però que bé també poder-nos fer el nostre propi menú, no? Sí. Però com ho feu vosaltres? Perquè clar, rebeu moltíssimes propostes. Rebem entre 800 i 900 propostes l'any passat a la convocatòria oficial, i després hi ha una altra convocatòria de suport a creació que en rebem 100 més. I de totes aquestes propostes, més altres propostes que descobrim al viatjar per esdeveniments nacionals i internacionals, doncs fem una selecció, us hem preparat un menú de 51 espectacles. Nosaltres som un mercat, i com a mercat hem de poder posar sobre la taula plats diferents, no? Quan tu vas a un restaurant i diuen que només tenen un plat de primer i un plat de segon, doncs queda una mica curt, no? Normalment hi ha una mica més d'oferta. Nosaltres intentem això, de que hi hagi varietat en disciplines, que hi hagi varietat
de propostes a nivell d'edats, en formats i en conceptes, perquè els teus gustos seran uns, pels teus uns altres, els teus uns altres. Llavors això és la gràcia, no? Que tots siguem diferents i treballar per aquesta diferència. Per tant, jo sempre pregunto, vinga, em recomanen, bueno, vale, però què t'interessa tu? No, és que a mi no m'agrada la dansa, vale, és que llavors potser no te la recomano, o al revés, jo sóc un fan dels moviments, de les arts del moviment, doncs anem cap aquí. Aleshores, han fet uns vídeos supercurtets, superútils, justament per intentar guiar al públic, de dir, ostres, jo vinc amb un grup d'amics, jo vinc amb la padrina de la família, jo vinc amb canalla, no? Per intentar doncs, poder navegar amb aquest menú d'espectacles. Molt bé. I a més, ja després de 44 anys de fira, hi ha un reconeixement internacional, hi ha moltíssima gent que ve a la Fira de Tàrrega a presentar les seves propostes i que després, doncs sí, són programades arreu de Catalunya. Això cada vegada està passant més. Com veieu aquest feedback? Quin és el feedback dels artistes i dels programadors també cap a la fira? Hi ha moltes ganes d'actuar a Tàrrega, perquè torno a la idea aquesta de bullici, de saturació, no? Aquí realment oferim espais d'actuació. Hi ha 51 companyies programades que fan 179 representacions. Vull dir, cada companyia fa com a mínim 2 passes, igual n'hi ha que en fan 3 i igual que en fan 4, no? Vull dir que realment la graella està pleníssima, com heu pogut veure, i convidem també professionals de les arts escèniques com a mercat, no? La gent que va acreditada, que hi posa pro, són gent que són, jo que sé, directors de teatres, directors de festivals, distribuïdors, agents diversos del sector, que venen aquí a veure espectacles i després els programen. I cada any tenim una enquesta de contractació i sabem més o menys quina repercussió hi ha. Tenim una missió del govern català, diguem, de programar com a mínim un 50% de companyies catalanes amb la voluntat de, aquelles que vulguin, internacionalitzar-les. I sempre convidem programadors internacionals. Aquest any, per exemple, tenim delegació nord-americana, Canadà i Estats Units, i delegació italiana, a banda de professionals de fins a 26 països diferents que venen als espectacles i molts els acaben programant. I potser no els programen l'any següent, però les gires són llargues i sempre donem bons fruits. I els artistes tenen ganes d'estar aquí a Tàrrega, perquè realment hi ha bullici. Clar, és una plataforma de visibilitat pels artistes. Aquí, 26 països diferents. Normalment són programadors, programadores, directors, directores de festivals d'arts de carrer, que si la peça agrada, potser no la pròxima temporada, però en les següents seran programats en aquests països. Clar, hi ha una necessitat també. Just ara, fa poc, hem acabat una jornada, una taula rodona que ha moderat la Natàlia sobre la importància també de la mobilitat internacional. Clar, hi ha companyies que no poden viure només del precari circuit, deixeu-me dir la paraula precària, perquè encara hi ha molt camí a recórrer en temes de circuit. Llavors necessitem també tot l'aspecte internacional, sobretot en arts de carrer. Per tant, hem de treballar aquestes connexions a nivell professional. Hi ha programadors que la seva cita anual de contacte amb la resta de professionals del sector és Fira Tàrrega, ja se la marquen al calendari. Hi ha gent que han vingut més edicions de fira que jo mateixa a nivell professional, que se la coneixen com el palmell de la mà, i això és meravellós, perquè hi ha alguna cocció aquí que no sabem els ingredients, però que fa que sigui una gran festa tant per la ciutadania com pel sector. De fet, Rosa Sans, avui hem anat a esmorzar a l'Ateneu i ens hem trobat una dona, la Júlia Sobrino Nieto, que ens ha dit que el seu net... El seu net està fent teatre, està començant. Aitor? No. Unai. Està fent els seus primers pinitos de teatre. I ens ha dit... En una escola d'aquí que es diu Cruma, no? En una escola local de teatre. Ostres, no m'he indagat tant, eh? Vale. L'hem convidat a fer el podcast, però ens ha dit que tenia gent a dinar i hem pensat, ostres, pobra dona. Aleshores, ell ens ha dit una cosa interessant. Sí, bueno, que no plou a Tàrrega, de fet, no ha plogut. El primer dia potser va ploure. No, va ploure el dia abans, dimecres, que vam estar patint molt, però no ha plogut. Però sí que plou gent. A cabassos. Que bonic. Estava molt contenta de que plogués gent i, de fet, ahir... Bonic ploure gent. Contactant i connectant també amb això que comentàveu de la gent local, no? Què passa amb les persones que viuen aquí i que, doncs, de cop i volta arriba tota aquesta munió de gent, estan contents... La sensació general és que la gent està contenta perquè això s'ha construït gràcies a ells també. Jo no m'imagino un esdeveniment de 44 anys en una ciutat de les dimensions de Tàrrega sense la implicació i sense la voluntat dels veïns, perquè si no
haguessin volgut, segurament ja no ho estaríem fent, no? Lògicament que hi ha gent que potser no li agrada, no? Però llavors simplement marxen i se'n van a un altre lloc i ja està. Vull dir, i nosaltres també des de l'organització intentem minimitzar, no? Intentem posar-ho fàcil, dialogar i tot plegat, però és una festa que neix amb la gent i amb la ciutadania. I la Natàlia us explicarà tot el tema dels allotjaments, que penso que és un tema superimportant, perquè a nivell de ciutat hi ha molts pocs hotels i tenim molta capacitat per acollir-los, però gràcies a una iniciativa que va sorgir fa molts anys, des de l'inici, els allotjaments de gent amb cases particulars. Clar. Aquí el que passa és que, clar, la ciutat és la que és, com dèiem abans, i de cop es multiplica la presència de gent. I llavors se t'han d'acudir solucions enginyoses per allotjar-los, no? I llavors des dels inicis tenim cases particulars, gent de Targa, veïns de Targa, que posen a disposició habitacions per allotjar els professionals. Perfecte. Nosaltres els ajudem a fer el puzzle, a fer l'Airbnb, ja vam idear l'Airbnb molt abans de que no, però que bonic, no? Vull dir, quina bona manera de relacionar els veïns amb els programadors. Boníssim. De fet, la Júlia, molta gent repeteix. Estava encantada, l'àvia de l'Unai estava encantadíssima de que plogués gent. I de fet, jo l'altre dia, sense anar més enlluny, vam anar a fer un cafè aquí al restaurant Daus. Ah, sí, això és I el fill del restaurant em diu, bueno, jo tinc a casa el Nacho, el coneixes, el Nacho? El Nacho és un programador de Múrcia. Que fa anys que ve. Fa anys que ve, que és una passada i que és un activador de propostes. I més enllà de les cases particulars que nosaltres gestionem directament de fira, doncs el Nacho està vivint aquests dies en un pis que és per aquí, en aquesta zona. Per què? Pues que any rere any de venir molts anys han anat a menjar al restaurant Daus i això ha creat un vincle, no? I més enllà de la fira hi ha una amistat que perdura, no? I això és meravellós, que ens arriben aquestes històries i les que no sabem. La gent que repeteix, no? Jo vull la casa, vull la mateixa persona, vull la mateixa senyora. Normalment són senyores, no? Que tenen les cases i senyores grans, algunes també. Llavors la gent vol repetir perquè l'experiència és més plena, no? Així. Doncs nosaltres repetirem, a veure si ens podem colar com a podcast navegante. Clar, nosaltres anem en barco. Llavors, arribem a port, desembarquem, no ocupem gaire, perquè al final som bastant mòbils. Aleshores, ja des d'aquí fer la crida, cara l'any que ve, a veure si ens poden acollir. Necessitem poc espai, parell de matalassos, o 3, i au. Algun niu trobarem. Algun niu trobarem. Fem la crida. Doncs moltíssimes gràcies a les dues, Anna i Natàlia, per haver vingut aquí al vaixell d'Utopies. Natàlia, no sé si ens podries explicar aquesta vela que ens està comandant avui el vent. Sí, això és el Monument als Països Catalans, que va fer un escultor que es deia Alfaro, que va fer diverses escultures. En tenia una, per exemple, entrant a Andorra la Vella, l'any 84 o així, quan es va celebrar el centenari d'algun títol de ciutat o així, però és com superemblemàtic d'aquí del pati, el Monument dels Països Catalans. Sí. Doncs, moltíssimes gràcies. Anna Giribet, Natàlia Lloreta, directora artística i la primera directora executiva d'aquesta Fira de Tàrrega. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres aquí a Utopies. Gràcies a vosaltres, merci. Un plaer. Ens veiem l'11 al 14 de setembre del 2025 aquí a la nova edició de la Fira al Teatre al carrer de Tàrrega, fent ràdio al carrer, que és el que ens encanta. I ens han dit que no coincidirà amb les festes d'Altura. Fabulós, fenomenal. I no haurem de dividir-nos. Molt bé, gràcies, ens veiem. Merci, està aquí. Gràcies. Doncs el leitmotiv rosa de l'edició 2024 és bàsicament una de les paraules que més ens agrada. Joc. Jugar. Jugar és l'acció. Doncs, clar, per nosaltres que tingui aquest eix central, aquest concepte, per nosaltres és clau. És clau perquè és un dels motius que ens fa estar aquí avui. Bé, fem un tom creatiu jugant a fer ràdio, jugant al carrer, a parlar amb la gent, a conèixer iniciatives interessants i projectes de somni, realitat.
realitzats. Clar, de fet, a Tàrrega doncs, hi ha sempre aquesta proposta de la participació del públic. Sí? Per nosaltres és importantíssim jugar a activar també la mirada i per això fem ràdio al carrer. I avui, quan hem anat a la sala de premsa, hem fet una volta per allà, per la llotja, i ens hem trobat amb una proposta interessantíssima. Hem començat a jugar, hem vist que ens ho estàvem passant bé i hem dit, ostres, això ho hem de conèixer més de prop. Rosa Sans. Doncs bé, i ens hem trobat a la Maia, que ens ha explicat aquest projecte de toms creatius, que són unes experiències insòlites, participatives de totes les edats, perquè els contes, a part de per exemple, ara em ve aquí la Viviana Rubió, no? El Nàrnia, no? El podcast de la Viviana, que per ràdio doncs, els contes també existeixen, no? Però els contes es poden jugar. Oi, Amaya? Es poden jugar. Sí, els contes es poden viure de moltes maneres. Nosaltres els juguem, que és el que ens encanta i és el llenguatge que parlem. Nosaltres sempre diem que el joc és el nostre llenguatge de comunicació amb el públic i que tot es pot jugar i tothom podem jugar, perquè al final la missió, no, de Toms Creatius és aconseguir que tothom deixi sortir aquest infant que tothom portem a dins i que jugui. Clar, a més, esteu en un espai situats físicament també aquí a la Fira de Tàrrega, que és l'espai Reguer, i allà teniu aquesta instal·lació, la gent ho veu i entra. Sí, entra lliurement i juga. I no ha de demanar permís, no ha de saber necessàriament com se juga. Sempre diem que no hi ha joc mal jugat. En realitat, si tu respectes l'objecte, o si hi ha un objecte o si hi ha una persona, si respectes això, la proposta de joc és de cadascú. Nosaltres fem una proposta i després la gent juga com vol. I això ens agrada molt també, perquè a vegades hem pensat en una manera de jugar i després resulta que veus jugar amb algú d'una altra manera, amb un altre repte, i dius, ostres, que guai això, no? I ja està, simplement és joc, ens agrada igual, perquè nosaltres proposem, la gent viu com vulgui. Ara esteu aquí a Fira de Tàrrega, però durant l'any, on us podem anar trobant? Mira, ara estem a Fira Tàrrega, però nosaltres estem a Fira Tàrrega amb Lilliput, que és l'última de les propostes de Toms Creatius. De fet, la vam estrenar al juliol i aquí és com una estrena a lo grande, no? Però de fet, aquest cap de setmana tenim un equip amb una altra proposta a Eslovènia, tenim un altre equip a Portugal i demà anem a Calaf. O sigui que ens podeu trobar a casa, ens podeu trobar molt lluny i ens podem trobar a Tàrrega, clar, sempre. Voltem pel món, Clar, per nosaltres Utopies és un vaixell, Utopies lugares del buen vivir, és un vaixell on anem explorant territoris, sí? I ara doncs, ens hem topat amb el territori d'aquí de la Fira de Tàrrega, on hem trobat jocs. Clar, explorar el territori dels jocs, sent un infant té un impacte, sent un adult té un altre impacte, però veure gent jugar també té un impacte, no? Per tant, quina seria la importància de fer-ho al carrer? Molta. És que el carrer té oportunitats infinites, perquè al final també és un joc transformar un espai quotidià per el qual passes constantment i te serveix per una cosa, i de cop i volta, un matí de diumenge, aquell espai que tu sempre vius d'una manera, resulta que s'ha convertit en un espai de joc, amb coses que no trobes mai i tu trobes per sorpresa i t'hi quedes, no? Les arts de carrer són això, és transformar, jugar amb l'espai al final, és transformar l'espai públic que el tenim com a propi quotidià en alguna cosa diferent, és com si te disfresses, no? Doncs és com disfressar l'espai, i aquest és un joc preciós, i per això és tan vibrant i genera un vincle tan xulo el fet de fer arts de carrer, perquè la gent és això, se troba gent diferent i se troba al carrer, no has d'entrar en cap lloc, te trobes i ets, no? Al carrer hi ets. I a més hi ha aquesta inspiració intergeneracional, no? Perquè és com el joc no és només
el moment dels infants, sinó el moment de tots, no? De transformar aquesta manera de ser humana, no? No hi ha una frase que diu que no ens fem grans quan no ens fem grans. Et sona aquesta frase que és si no juguem és que no, ens fem grans quan no juguem No sé com és exactament, però ens la podem inventar fàcil, no? Perquè és així, si deixem de jugar és quan ens fem grans, no? Exacte. No, mentrestant, i és per això deia abans, lo de l'infant que portem a dins, l'hem de deixar sortir a jugar. Ai, que bé, quines ganes. Amaya Rodrigo, Toms Creatius, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres al Vaixell d'Utopies. Gràcies a vosaltres. I quan acabem el podcast d'avui ens n'anirem, evidentment, vindrem a jugar. Lilliput. Perquè Lilliput, què és? Lilliput pot ser moltes coses. Per nosaltres Lilliput és un espai d'imaginació i on el joc es fa realitat. Doncs anirem a fer el joc realitat amb vosaltres, amb el permís de les persones que també s'encarreguen de que el carrer sigui un lloc bonic perquè puguin passar aquest tipus de coses. Moltíssimes gràcies, Amaya. Gràcies a vosaltres. Gràcies, un plaer. Sabeu, la Fira del Teatre al Carrer de Tàrrega congrega moltíssimes disciplines, circ, teatre, també, evidentment, dansa. I ahir vam poder veure al Parc Central doncs, una de les propostes més innovadores d'enguany. Era la Sol Picó Carrer 024, un espectacle que ens va fer reflexionar moltíssim sobre la soledat en els temps que vivim. Sí? La proposta va estar acompanyada també d'un espectacle de llums espectacular, també, de llums artificials i de llums naturals, perquè estava a punt d'haver-hi una tormenta i de cop i volta veiem els ballarins i ballarines darrere d'un escenari natural de llamps i trons. Clar, el 024, aquest número que podem trucar si algú està a punt de cometre suïcidi, no? Una de les conseqüències de sentir-se sol en l'era actual. Reflexions com aquesta ens arriben a través de la dansa, a través de la creativitat, a través del moviment, a través d'un llenguatge natural, que és el que volem, poder fer reflexions a través de l'art, a través de la cultura, i sobretot que ens interpel·lin perquè nosaltres puguem fer-nos la nostra pròpia interpretació del que estem veient, del que estem sentint, del que ens està fent vibrar. I avui estem aquí també per parlar de dansa. Rosa Sans, ens has portat una persona que ja des de l'inici, quan vam arribar a la fira, et va cridar l'atenció i hem dit, ostres, hem d'aconseguir el seu telèfon, com ho farem? Intentarem trobar-la. L'hem trobat. Qui és? Bueno, és aquestes coses que ens passen, no? El desig ens porta a assolir allò que tenim al cor i la veritat és que no hem pogut veure l'espectacle encara, aquesta peça visual de dansa que neix d'un desig exaltat de plantar un arbre de dolçor al cor del món i a mi això ja m'ha pres el cor, diguéssim. I llavors què passa? Que no hem vist l'espectacle, però sí que volem parlar amb la Claire Ducreux perquè ens digui com és això de deixar-se portar per aquest desig exaltat de plantar un arbre de dolçor, si us plau, al cor del món, que fa molta falta. Molta falta. Claire Ducreux, benvinguda a Utopias y gracias por pujar al vaixell. No, me encanta escucharos. Estamos navegando, seguimos navegando. ¿Has visto esta vela enorme que nos ayuda también a navegar gracias al viento de hoy? Estamos todas subidas en este barco. Pues eso, Claire, com ha anat? Queden encara actuacions. Aquesta tarda a les 6. Aquesta tarda. De fet, és a les 7:15. A las 7:15. Vale. Pero es difícil hablar
de un espectáculo si no lo habéis visto, porque soy la peor persona para hablar de lo que hago. Bueno, ¿y cómo te has sentido, doncs, tú? Y esto también es difícil para mí porque yo cuando se acaba el espectáculo nunca sé. Ya. Lo único que sé es, bueno, la intención de Sí. ser lo mejor del momento, que Sí, es muy sí. relativo según el momento. Y la gente que viene después, eso sí, que te miran, que te dan las gracias, que te abrazan, que esto no tiene precio. Así Claro, que es una, esto sí. es una pieza visual y de danza. Es una mezcla así. Realmente, a menudo se me define como danza, pero claro que hay danza. Es teatro visual con un poco de humor, con un poco de poesía y de interacción con la gente. O sea, no me defino a través de un lenguaje, sino el lenguaje me sirve para estar al servicio de un universo, de unas emociones que quiero compartir. Mira, se me pone la piel de gallina. Claro, lo que tiene Utopías es que a veces hacemos estas cosas, ¿no? Rosa Sanz se enamora. Entonces vamos corriendo a buscar el teléfono de esta persona porque queremos hablar con ella. Vamos a ver su espectáculo esta tarde. En este caso eres tú, no lo hemos visto. Pero tal como lo has definido, de que estás al servicio de las emociones del universo y claro, quiero pensar, quiero sentir que lo pones, lo ordenas de alguna manera para que nos pueda llegar. La utopía sería conseguir tener una escritura tan sencilla, o sea, que se aguante lo suficiente efectivamente para que haya un espectáculo que de principio a final que vaya avanzando, que se pueda entender, que se pueda disfrutar, pero que sea tan sencillo todo que casi solo se podría ver lo que nos pasa adentro, que es bastante imposible, pero el sueño sería como ser transparente de piel para que se vea solo las emociones adentro. Oye, ¿qué es lo que has visto tú en Tárrega? Nada, o sea, sinceramente, amigos, muchísimos, y gente que es maravilloso porque de repente nos volvemos a ver todos y esto es fantástico. Es como una familia, ¿no? Mucho, es una familia inmensa, sí, hay algo así. Y gente movida por una misma energía, unas mismas ganas de compartir sobre todo. Pero lo que es ver cuando actúas, y si además actúas por la mañana y por la tarde, es difícil. Y yo soy muy nerviosa, necesito tiempo antes de actuar para prepararme. No me siento disponible. No sería un buen público hoy en todo caso. Claro, porque estás ahí con tu flecha del espectáculo y para disfrutar de lo otro tienes que desconectar un poco de... Claro, tienes que estar abierta y recibir y... Esto es lo que, ostras, es que es potentísimo porque vamos a ir a ver el espectáculo de Claire cuando ya hayamos acabado el podcast, por lo tanto vamos a poder disfrutarlo muchísimo y seguramente luego lo vamos a contar. Entonces, para mí, una de las cosas importantes también de la Fira es que se da este encuentro en la calle, ¿no? Entiendo que ya hace años que vienes, sí, porque también tienes esta familia aquí. Sí. Y claro, tú vienes de Francia, entiendo. Sí, sí. Entonces, ¿qué es lo que tiene Tárrega? Bueno, vengo de Francia, pero vivo en España, ya en Cataluña, ya hace mucho ¿Barcelona? tiempo. Cerca, sí. Y Tárrega es una cita casi obligatoria. O sea, Territori creatiu. sí, total. Y es esto, es súper bonito cuando a lo largo de los años pues puedes volver a un festival, presentar cada vez tus nuevas creaciones, porque creas una complicidad y un cariño peculiar, particular con el público de aquí, también con la gente de aquí. I et trobes que la gent et reconeix? Gent d'aquí és... La verdad es que es difícil saber quiénes son de aquí y quiénes no, porque aquí viene gente de todas partes. Pero sí, la gente que viene después de los espectáculos, muchos me dicen, no, te vi hace no sé cuántos años con este o con el otro.
hoy, la primera vez que te vi era un niño. Y dices, ya. Claro, eso pasa. I qui hi ha al darrere de Claire Ducre? Leandre, Mira, no? Toni Mira. Toni Mira. Com és Al tota la darrere, no sé, producció? son encuentros artísticos y humanos de la vida. Hay ellos dos que quiero un montón, pero hay muchos más, realmente. Es gente... Con Leandro hicimos una compañía durante 8 años, así que ha sido mi primer... O sea, descubrí la calle trabajando con él. Con Leandre. Así que fue súper, súper importante. Y después, pues nada, con el Toni hicimos un dúo, que era un poco justamente el encuentro entre un mundo más de danza contemporáneo, como es el de Toni, y el mío, que es más callejero. Pero digamos que sí, me alimento mucho de los encuentros tan artísticos como en la vida misma. Una de las cosas que me gustaría preguntarte, para ir así trazando un camino, ¿no? En esta conversación un poco improvisada, es... Un poco no. Totalment improvisada. Nos encanta, nos encanta. Entusiasme ens porta això, Marta. Es lo que tiene el podcast, me encanta. Y el falso directo, ¿no? Entonces, pero es importante porque para mí los artistas tenéis algo especial que nos hace andar por el mundo de una forma más alegre, incluso cuando nos contáis cosas que no son tan alegres, ¿verdad? Tenéis esta capacidad de jugar con el lenguaje que nosotros que nos dedicamos a la radio pues no tenemos, al menos yo. Entonces, ¿cuál es esta semillita? Pues no estoy de acuerdo. ¿Vos estás de acuerdo? Perfecto. No, pues ¿por qué? Cuando hablas de algo que te apasiona, como has hecho antes con Solpico, por ejemplo, yo pensé, hostia, tengo unas ganas de verlo, o sea, esto es fantástico, es transmitir, es compartir, y después, artistas es como un término muy genérico pero estamos hablando de sensibilidades, de gente que por lo que sea, pues transmiten a través de un lenguaje que quizás es más directamente de corazón a corazón, más directamente, yo qué sé, emocional, pero hay de todo. Y también esto pasa solo y únicamente si hay en el público personas que saben recibir y que saben pues hacer que esto existe. O sea, yo siempre pienso, hablamos de los artistas, que es normal entre comillas porque venimos proponiendo universos y cosas, pero esto existe solo y únicamente si estamos todos, si lo hacemos entre todos los momentos especiales. Me gusta, porque claro, no hay artista si no hay alguien que reciba eso de alguna manera o que lo complete, ¿no? De verdad. También. Que complete. Que le acaba dando su último sentido. Sí. Entonces, ¿cuál sería la semilla para ti, que necesita la humanidad para contactar cada vez más y de forma más fácil y más fluida con el corazón? Iba a ser una broma, no sé. Adelante, bromas bienvenidas. No. Hay algo que tiene que ver con la atención. Creo que de manera muy general nos falta atención ahora. Vamos muy rápido con todo y yo creo que todos, si simplemente tomáramos un poquito más de tiempo y tomamos el tiempo de mirar de verdad quién tenemos enfrente, de escuchar de verdad, de que haya un intercambio real, pero que no sea solo un intercambio de palabras un poco superficial, pues esto ya te conecta en un lugar que vuelve a hacer que todo vuelve a existir un poco más. Y entonces pues la vida tiene un poco más el tiempo de alcanzarnos y de inscribirse en nosotros, de verdad. Entonces esto sería un principio. Estar atentos. Estar atento y tener interés real por el otro, por lo que tenemos alrededor. Y cuando miras, vuelves a descubrir lo bello y la magia de las cosas y de la gente. Amb atenció plena, Marta Molina, aquesta entrevista amb la Claire Ducre. No m'agradaria acabar tampoc. Aquí el programa demà ens diu que és el teu comiat dels escenaris
Esto es un titular un poco fuerte. Es la última creación que voy a hacer con este personaje y este lenguaje que tengo desde hace 25 años. Simplemente porque pasa el tiempo, porque hay limitaciones en el cuerpo que son cada vez más claras, por ser honesta con los cambios de la vida y porque quiero tanto a la gente que no quiero empezar a hacer lo que he hecho toda la vida un poco peor y no darme cuenta. Así que prefiero decidir de manera consciente que voy a parar, pero espero que este espectáculo, por mucho que sea la última creación, dure mientras pueda y mientras los festivales quieran invitarme. Y si acaso, más adelante, si soy capaz, no lo sé, pero si soy capaz de encontrar otro lenguaje que no sea tan físico, que sea honesto con lo que soy y lo que seré, pues me encantaría seguir actuando y compartiendo, y si no lo voy a echar demasiado de menos. Claire Ducrot. Ho he pronunciat bé? Ducrot. Claire. Perfecto. Claire Ducrot. Siempre me pasa con el francés, con las terminaciones Es que es eus. raro, somos bien raros. En fin. Claire, muchas gracias Rosa Sanz. Arbre de dolçor, per mi és ella, aquest arbre que floreix de dolçor, és la Claire aquí en viu i en directe al Tàrrega. Aquí a Utopies, lugares del buen vivir. Gràcies, Rosa Sanz, per enamorar-te d'aquestes persones que arriben aquí al vaixell d'Utopies amb tota la seva esplendor i ens expliquen qui són i què fan amb aquesta senzillesa, amb aquesta puresa, amb aquest llenguatge de cor a cor, que ens permet realment connectar amb la vitamina E que tenim aquí al vaixell d'Utopies, que és la vitamina E de l'entusiasme. Claire, moltes gràcies. Anirem, evidentment, a veure com es planta aquest arbre de dolçor, al cor del món, perquè aquí a Utopies també ho intentem fer. Intentem navegar els somnis i, d'alguna manera, tenir la responsabilitat de caminar-los, com és fer aquesta ràdio aquí al carrer i tenir persones com tu aquí navegant amb nosaltres. Moltes gràcies, Claire. Gràcies. Que guai. Doncs, bueno, a la Doncs ja ho sabeu, això passa a les fires, això passa quan fem ràdio al carrer. Ja sabeu que Utopies és un vaixell que navega pels llocs del bon viure. I navegar pels llocs del bon viure doncs té això, que et vas trobant gent que també navega pels llocs del bon viure. I això és el que ens ha passat quan estàvem aquí fent un tentempié, per això tinc un tros de pa aquí, per un glob d'aquest elixir tan potent i tan dolç. I la Rosa Sanz, que és la productora estrella del programa, ja sabeu que té tendència a enamorar-se de les persones que porten missatges potents a les seves samarretes, i ens ha trobat tota una colla de persones que tenen molt a dir, perquè si no haguessin pujat al vaixell d'Utopies captivats per la xarxa de pescar de la Rosa Sanz. Rosa Sanz, què has pescat? Doncs mira, una samarreta groga amb un missatge molt potent que porta l'Anna, que en anglès diu "Things happen on the streets, some are our fault", que es veu que vol dir que passen coses als carrers i algunes són culpa nostra. Ho he dit bé, Anna? Sí. I això dic, què és això, Anna? Això és una samarreta meravellosa d'una companyia encara més meravellosa que es diu Eléctrico 28, i és una companyia que estrenarà l'any que ve a Fira Tàrrega, un espectacle nou. De l'11 al 14 de setembre del 2025, la nova edició de la Fira Tàrrega, aquí en primícia per Utopies, lugares del buen vivir. Aquí la Anna, la Judit, en Marc, que és d'una altra companyia que també porta una samarreta que també m'ha cridat molt l'atenció, perquè és la companyia Fil de Llum.
Llum de fideu. Ai, llum de fideu, fil de llum. No és fàcil. No. Llum de fideu. Llum de fideu, per què llum de fideu? Aquesta pregunta no la responem, almenys tan ràpidament. S'ho han de currar. Què et pensaves? Que t'anava a explicar tota la història amb una pregunta. Sí, la joia de la corona i s'ha d'arribar... Què hem de fer per descobrir aquesta llum de fideu? Bueno, Llum de Fideu és una companyia bastant jove, vull dir, ara hem estat girant amb el nostre primer espectacle, que es diu Esfumato, un espectacle de carrer, que treballem i reflexionem sobre la nostra relació com a persones amb altres espècies a l'espai públic, plantes, coloms, peixos... I això, i ara també hem vingut a presentar aquí a Tàrrega el nostre nou projecte, que tot just estem començant a pensar i que estrenarem aquí l'any vinent, i que no té títol encara. Perfecte. Doncs ens encanta, perquè quan passen aquestes coses, nosaltres aquí estem enregistrant aquest programa i l'any que ve, quan ja siguin superfamosos, conegudíssims, no? Tothom buscarà la informació i dirà: ai, mira, van pujar al vaixell d'Utopies gràcies a la Rosa Sanz, que va pescar, va fer una bona pesca aquella tarda i ens els va portar aquí. Què és el que us mou a fer aquest tipus d'art? Què voleu moure? Què voleu remoure? Què voleu compondre? Ens agrada molt portar al carrer allò que trobem a faltar al carrer. Llavors, és veritat que a vegades al carrer tot és com molt gran, molts cotxes, molta gent, molt de soroll, poca sensibilitat a vegades. Si la saps veure, hi és. Vull dir, hi ha coses meravelloses ja al carrer. I nosaltres intentem aportar una mica de poesia escènica, des de la composició d'imatges, visuals, amb el cos, amb la paraula. Intentem aportar això, una mica de poesia, de sensibilitat, de sorpresa, d'aportar una mirada diferent sobre les coses, els coloms. Tot el dia aquí vas ni els veus, o quan els veus et molesten. Doncs què passa si de sobte els coloms, amb un exercici poètic absurd, sorprenent, doncs potser et cauen una mica millor. O potser t'obres una mica a veure'ls d'una altra manera. Que divertit, refer els vincles amb les persones que et vas trobant, persones, éssers, coses, potser també espais, no? Ressignificar aquest espai públic fa molta falta. També dir-vos que, no sé, a les grans ciutats fa moltíssima falta. A espais més petits no ho sé si fa tanta falta, però també fa falta. Aleshores, com us identifiquem? Passa desapercebut i anem integrant tota aquesta composició del carrer en aquesta nova mirada? O us veiem? O això no es pot desvetllar? Ens veieu. Vale. Ens veieu. Ja no podem desvetllar. Molt bé, Sí, molt bé. moltes vegades ens fixem en coses que són una mica imperceptibles a l'ull, llavors el que intentem és fer-les visibles, justament. Potser en un passeig quotidià són coses que no veus, però tant Eléctrico 28 com Llum de Fideu crec que tenen molt d'amor per aquestes petites coses quotidianes i per posar el focus aquí, de l'espectador. Sí. Sí, en el nostre cas, vull dir, l'espectacle Esfumato, ens veieu perquè apareixen uns personatges que són meitat humà, meitat ocell, amb una màscara d'ocell, llavors ja interpel·len a l'espectador i els conviden a seguir-los en un viatge, no? Vull dir, són uns personatges molt visibles i que des del joc i des de l'humor, no? En aquest cas, juguem a invertir la perspectiva i en aquest cas són els ocells, o aquests personatges meitat ocell, meitat persona, que donen pa als vianants i amb un caminet de pa els conviden a seguir-los en aquest viatge, com comentava, visual, poètic, participatiu. Plaça Catalunya de la ciutat de Barcelona seria un bon lloc per fer aquesta intervenció. No crec que us faltin idees, però tenim una altra persona, Rosa, que ha sortit en aquesta xarxa de pescar d'aquesta tarda. Doncs a mi m'agradaria que l'Anna Claramonte i en Marc Guillén de la companyia Llum de Fideu ens presentessin aquesta persona que mentre jo els estava fent la fotografia de la seva samarreta estava arribant aquí al vaixell d'Utopies i que també és d'una companyia. Anna, qui tenim aquí? Tenim a la Judit Martínez, meravellosa, que ha passat per aquí pel costat, i jo estava molt contenta de saludar-la perquè, tot i haver treballem les dues amb Eléctrico,
aquesta samarreta ha arribat just avui per a mi. Encara no tenia la samarreta. Nena! I ha sigut Judit, mira, algú ha vist la samarreta que porto avui. I clar, La Rosa Sanz! havia de compartir aquest moment amb ella per això. I ja que hi ha micros, el relacionem molt amb la Judit perquè està a un col·lectiu, que és l'Última Merda, que també tenen interès en crear xarxa, crear relacions i... Remoure la merda. Exactament. I ara us passo amb ella perquè ja veureu. Nosaltres estem l'any que ve i Eléctrico també estrenant, però elles han estat aquest any mateix aquí a la fira, superinvolucrades. Uau, doncs Judit Martínez, benvinguda aquí a Utopies, què tal? Molt bé, gràcies. He vingut aquí una mica sense esperar-m'ho perquè l'Anna m'ha saludat dient-me ja tinc la nostra samarreta i resulta que estem parlant de samarretes, així que jo contentíssima. Doncs a veure, remoure la merda. De la mierda salen flores. Per tant, segur que surten o han sortit moltes flors de la teva proposta. Ens pots fer 5 cèntims, una miqueta? Sí, al final l'última merda va néixer una mica de donar-nos que som tothom, qui més que menys, és l'última merda d'alguna cosa, no? A vegades ens queixem de que sempre hi ha gent per sobre nostra, sempre hi ha gent que ens treu el lloc en alguna cosa, però que som l'última merda i ens agrada passar-nos-ho bé amb això. I el que vam decidir des del món de les arts escèniques, que és el que ens dediquem a nosaltres, era que seria molt interessant generar espais divertidíssims de festa, de trobada, però al mateix temps també de reflexió, entre tant persones que són l'última merda com persones que es pensen que no ho són, com podrien ser responsables de la programació de ciutats o polítics, etc. No? I de cop, si ens posem tots a la mateixa alçada i ens divertim, ens adonem que tan diferents no som. Somos la misma mierda, no? Tal qual. I també són flors. I també són flors. A veure, on us podem trobar, a part de físicament aquí a la Fira de Tàrrega, amb aquestes samarretes precioses, amb missatges molt potents, perquè la Judit també en té un, no sé si l'has fet foto, Rosa Sanz. No m'ha donat temps, Feminisme, la idea radical, que les dones són persones. Vale. Top. Ara la faràs, un moment. Ara faràs la foto, ja et veig buscant la càmera, un moment. Perquè és interessant que les persones també portem aquests missatges incorporats en nosaltres, en la nostra forma de fer, en la nostra forma d'estar en el món, però per què no també portar un missatge que pugui apel·lar a les persones que ens anem trobant pel carrer, persones, animals, éssers, que ens anem trobant pel carrer. On us podem trobar, a part de físicament a la Fira de Tàrrega? Jo diria que l'última merda, bàsicament, el millor lloc on trobar-la és a Instagram, @l'ultimamerda, perquè és un perfil on pengem memes. És que pot ser molt divertit, això. Que no demanem permís a ningú, perquè és la cultura del meme i aquí no cal demanar permís, però que desperten bàsicament rialles a tothom i potser la persona que es veu implicada no tant. L'última merda a Instagram, ens divertirem una mica si ho consulteu. I la companyia de Llum de Fideu? També la podem trobar a Instagram. Nosaltres no som tan assidus a les xarxes, ens costa una mica, però estarem fent la peça Esfumato, estarem ara a València, que estic molt contenta perquè jo soc valenciana i portar el que fas a casa teva sempre fa il·lusió i una mica de... Ai, nervis! I després anem a Cartagena i acabem fent l'obra a Barcelona, perquè som artistes residents a la nau Ivanov i per aquest vincle estarem a Barcelona fent la peça i també ens fa molta alegria. Quan a Barcelona? Quan? Doncs serà a mitjans de novembre. Sí, encara no sabem la data exacta, però també, si ho consulteu a xarxes, intentarem posar-lo i estar al corrent de tot. Sí. Bueno, pot ser la prèvia de veure-ho. És el que fareu a Tàrrega, però ja ho comenceu a... O no? No, Esfumato és la peça que estem girant ara mateix i l'any que ve farem una estrena a Tàrrega que encara no sabem ben bé nosaltres ni què acabarà sent. Sí. Doncs estarem atentes preparant també tota aquesta navegació cap a la propera Fira de Tàrrega. Moltíssimes gràcies per traslladar també aquest entusiasme en tot el que feu, aquestes ganes de crear i co-crear a través de les eines que teniu, de les eines que us agraden, perquè aquí és el que fem. Utopies són els bons llocs, són aquells llocs feliços, aquells llocs que ens atrevim a caminar, que tenim ganes de que passin, de que siguin, i per tant prenem la responsabilitat de caminar al nostre propi somni. I vosaltres, doncs, evidentment, si heu anat a caure a la xarxa de pescar de la Rosa Sanz, és evident que esteu en aquesta onda o vibra, o digue-li com vulguis. Així que
som la mateixa merda. Moltes gràcies per estar aquí a Utopies, lugares del buen vivir, i seguim navegant juntes cap a on ens porti el vent. Doncs sí, Gràcies. Moltes gràcies, Anna Claramonte, Marc Guillén, de la companyia Llum de Fideu, a Judit Martínez Gili, de l'Última Merda Col·lectiu, juntament amb l'Albert Ferrer, que l'hem tingut aquí com a espectador. Gràcies. A la butaca d'Òpia. Superinteressant, S'està bé d'espectador, A la butaca, còmodament. Gràcies. Gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer i esperem això retrobar-nos, si no a Barcelona, aquí a Tàrrega, el 2025 o qui sap quan. Segur. Gràcies. Seguim navegant. Gràcies. Sintonia. Sintonia. Ostres, doncs tinc com un punt de nostalgieta, Rosa Sans, perquè noto que ja s'està acabant la nostra intervenció d'Utopies a la Fira de Teatre del Carrer de Tàrrega. El vaixell s'està acomiadant, estem deixant el port de Tàrrega per anar cap a les festes d'altura a Olot, que se'ns ha solapat amb el dia d'avui. Per tant, Rosa, quina millor manera d'acomiadar aquesta estada estupenda aquí a la Fira del Teatre al carrer, al mig del carrer, amb aquestes butaques de la gent d'Òpia, que fent una nova pesca. Hem anat a pescar i hem trobat dues persones que fa més de 30 anys que venen a la Fira de Tàrrega. Jo no, ell. Bueno, Ara nadie. El tema és que els hem pescat en el moment que el Loco Puro estava dient que un senyor li havia comentat que aquest és el millor festival o la millor fira. És així, Loco? Correcte, Rosa. Doncs m'ho ha dit i diu, tu no lo piensas así? I dic, ostres, la veritat és que jo no fa tants anys com ell que vinc, he vingut potser 10 vegades, però sí que connecto amb el tema de l'art, del bon rotllo, d'un somriure, perquè l'art a més és dels que ens allibera, saps, d'aquesta història, la poesia, el cant, la dansa, és el joc. I clar, trobar-te un espai creatiu com aquest, doncs és molt guai, i conèixer a vosaltres també, tot surt, flueix, experiències et sorprenen, connexions, sí. És, de veritat, que sí que és una bona utopia! Visca, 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 visca! Quedes contractat pel vaixell d'Utopies per portar-nos al màrqueting? És que he treballat també com a màrqueting. Atenció. Muy bien, muy bien. Escolta'm, Rosa, presenta'ns l'altra pesca. Doncs mira, l'altra pesca sembla que ve de Sabadell. No, exactament, molts anys de Santa Perpètua. De la Moguda, molta... Pero no me llevo allí todo el tiempo de mi vida. Ara estic a Blanes, visquent allà a l'Aigua Brava. Acosta't al micro. Ah. I, bueno... I és el Fernando. Molt bé. Un rato a pie i otro andando. Benvingut, Fernando. I què tal aquesta Fira de Tàrrega del 2024? Gaudint del gerundio. Gaudiendo, que es gerundio. Disfrutando, saludando, compartiendo, bailando. Sí. Molt bé. Y nada, he visto aquí estos micros y me han llamado mucho la atención. Sí, perquè ens has preguntat si era micro obert. Ens hem dit, estem micro tancat perquè estem fent un KitKat, una pausa. Estàvem menjant-nos escalivada, que ens havia fet el Víctor amb un tàper superbonic, és part de l'equip d'Utopies. Estàvem menjant l'escalivada i, clar... Pues el Fernando és que és molt obert. Sí. I llavors, on veu que hi ha obertura, es fica el tío allá. Sí, va buscando y tal, es como un animalillo. Dice, ¿dónde encuentro que hay algo abierto? Yo me meto allí. Pequeña brecha i pam. Dejarle hablar mucho que... Heu arribat al moment que estàvem començant a fer el tancament d'aquest programa d'avui, d'aquest Utopies d'avui, i volíem que ens compartíssiu també, doncs, en el cas teu, tants anys de fira, i no ha perdut l'essència. L'essència. Què és el que has vist aquest any? Mira, avui m'he trobat gent jove que està flipant, amb gent estrangera, inclús que toquen aquesta nit, i està amb nosaltres, res, amb unes flautetes que tenim i juguem, i s'han apropat, i de sobte doncs, ha expressat el mateix que aquest company amb en Ramon, no?
que Déu-n'hi-do, quin festival, se li veia els ulls així brillants, no? Venint d'un acte, anant a un altre. I què us anava a contar? Què és el que m'has preguntat? Què és el que m'has preguntat? Va por las ramas y luego dice... L'essència, tants anys de Fira de Tàrrega, 44, tu em portes vinguent 30, l'essència s'ha perdut. A veure, quina és l'essència? Vull dir, cadascú té el seu punt de lligament amb la realitat i amb el que gaudeix, no? Aquesta és l'essència de cadascú. El que passa que, bueno, hay una general, quizá, ¿no?, en la que todos nos lo pasamos mejor. Dice, ¡wow! En aquellos tiempos había mucha más peña que ahora. Mucha más. Mucha más peña, había mucha más peña. Sí. Yo he encontrado que también está... Y eso que se hacen colas para comer y eso que... Pero un sábado... ¿Qué estamos, a sábado? Avui és dissabte, sí. No sé. Dissabte. Pues un sábado, un espectáculo aquí era difícil verlo, ¿sí? De hecho, hubieron tantas aglomeraciones en aquellas primeras ediciones que hubieron hasta conflictos, no sé si vosotros os acordáis. Nos han contado ahora las directoras que ahora están como un poco también gestionando, ¿no?, todo el volumen de gente, sí, que en esa época no se gestionaba tanto. Bueno, hubo un rompimiento a partir de Bueno, Bueno, resulta que hubo un conflicto entre unos feriantes y la policía, eso se extendió y el ayuntamiento apareció con unos containers quemados. Madre mía, lo que está apareciendo ahora. Hubo toda una noche de batalla campal, ¿no? A partir de ahí se cortó la Fira de Tàrrega, lo que yo entiendo, esa es mi opinión, ¿no?, por espectáculo de carré y por lo que es la cultura popular, ¿sí?, en la que todo el mundo puede participar más allá de si tiene bolsillo o no, ¿sí? Eso era lo que realmente atraía a Tàrrega, que era cultura viva en la que participabas y no tenías que ser de una clase social determinada, ¿no? Esa era mi esencia, ¿sí? Esa era mi esencia y todavía existe, de hecho. Llevamos 2 días yendo de un sitio para otro, quizá no tanto, ¿no?, pero disfrutando del tema. Y podemos cerrar con unas risas. Todavía existe esta esencia, pero algo se ha perdido por el camino y es importante también reconocerlo porque son 44 años de feria y han pasado cosas y se ha ido jugando con lo que funciona, con lo que no, con lo que sí, con lo que no. I ara estem doncs, en aquest tancament de programa i ara començarem també, continuarem gaudint de la fira, evidentment, al carrer. Per nosaltres l'espai públic, al carrer, s'ha d'ocupar amb un somriure, amb una ràdio, no?, amb el millor art. Per vosaltres, què seria el joc al carrer? Pues mira, a mi me'n recorda quan això, ser nen i anar al carrer a jugar, o sigui, anar a fora a trobar-me amb un altre nen o nena i jugar. Jugar per què? Quin objectiu? Per jugar. Ja està. I punt. S'ha acabat. I aquí és on connectem amb la puresa i la innocència, que és, de veritat, és el que som. Tot el que més, ai, ai, ai. Ai, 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 ui, ui, ui. Doncs jo crec que quina millor manera d'acabar aquest podcast d'avui, Rosa Sans, que jugant amb aquesta pesca que hem fet aquesta tarda. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Marta. Si us sembla bé, compartim una mica de joc, Rosa Sans, abans de treure l'ancle del port de sortida d'aquí de la Fira de Tàrrega. Val, el Fernando i el Loco Puro, que m'agradaria preguntar-te per què el Loco Puro. Bueno, mira, yo el nombre de este avatar, de este personaje es Ramón Hermosín Valiente y salta a la vista. Pero yo ya estoy cansado de identificarme con eso, entonces puesto a identificarme con eso, con los locos puros, con el niño, con Parsifal, ¿sabes? Parsifal, la ópera esta que va en búsqueda del grial y lo busca por todos los sitios. ¿Y dónde lo encuentra? En uno mismo, porque la historia está aquí. Entonces, claro, cuando tú vas de este palo, pues a mí me identifica mucho que la sana locura me sana y me cura de la amargura i me libera de la armadura. Hey! M'encanta perquè hem arribat amb aquesta nova pesca de la tarda a l'essència, al leitmotiv de la Fira de Tàrrega d'aquest any, que és el joc. Anem a jugar. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Juguem. Un plaer, Genial. Pero jugamos de verdad, que esto no solo... Vamos a ver esta flauta. Vale, digo un momento que ahora va a ser un... Utopías, lugares del buen vivir.